Hi havia ganes, moltes ganes de tornar a veure el noi del Poble Sec a Palma. Joan Manel Serrat reunia de nou públic de totes les edats en el seu concert del Palma Arena. Que és meravellós que hi hagi un motiu perquè gent d'edats tan diverses puguin coincidir en un mateix acte. Hombre, porque me gusta mucho, sobre todo espero que cante Mediterráneo. Però els 2.600 espectadors aquí no van escoltar ni Mediterráneo ni paraules d'amor. El mateix Serrat ho va deixar clar des del principi. No figuren altres cançons que no siguin les que duen la firma del poeta. No voldria decebre ningú, però fer una altra cosa seria trair el sentit. En un ay fui concebido y en un ay fui engendrado. Joan Manel Serrat ha duit el seu cantó més nostàlgic aquí al Palma Arena, acompanyat de 6 músics, ha presentat el seu treball més sorprenent. Sorprenent perquè poques vegades havien vist a Serrat en aquest format. Presentava a les Illes Hijo de la Luz i de la Sombra, el seu nou àlbum basat en poemes de Miguel Hernández, l'any del seu centenari. Sobre l'escenari es projectaven creacions fetes per Isabel Coixet o Vigas Luna, entre d'altres, mentre els poemes i la música es fusionaven. Vivo en un ay, moriré cuando haga caso. Un cantautor únic que va convertir un velòdrom en un petit temple dedicat a la poesia. La del amor, la de la vida, la de la muerte, la del amor.